Que la audiencia de Castelló hacha a sus pies la entrada de Carlos Fabra a la presó es una mala noticia para la democracia. Fabra es un delincuente, pero no un delincuente qualsevol. Personifica la política clientelar que se está impulsando desde el Partido Popular. Que Fabra no entre inmediatamente en presó suposa reforzar la impunidad de la que ha fet gala aquest personatge. Els valencians i valencianes volem el fi de la impunitat dels que han robat diners públics. L'únic camí per regenerar la imatge democràtica és que entre immediatament a presó. Ara és responsabilitat de Rajoy optar per portar al delinqüent a presó o indultar-lo i portar-nos a un descrèdit democràtic insalvable.